Yo toda la vida he querido ser voluntaria en algún sitio y me gusta mucho ayudar a las personas, creo que por eso he escogido mi profesión y a raíz de la universidad pues tuve la oportunidad de conocer AIS. En teoria, de primeres ens encarreguem del tema de la medicació, si hi haguessin cures, si hi haguessin necessitats mèdiques, però al cap i a la fi aquí tots fem de tot, som un equip i cadascú aporta el que pot a l'equip. La cara de felicidad que tuvo al meterse en la piscina, eso me llegó al alma. Els petits gestos que ells es poguessin fer, que són molt agraïts, el mínim somriure, el mínim xiste. La veritat és que me'n vaig a casa amb moltes ganes de tornar. Recomanaria a tothom que vingués perquè t'omples. Yeah, yeah!